Molt bona nit al Xemesí. Quina alegria tocar en este puesto tan bonico, en este meravellós dia que ens ha fet. O sea, avui el temps ha dit que tocava i ha tocat. Estic molt content d'estar així, sempre estic molt content de tocar en la terreta i sobretot acompanyat per amics, com per exemple, des de fa 25 anys que ens coneguem i toquem junts, el grandíssim des de Carcaixent, Felip Santandreu, en la bateria. En el rincón derecho, no menys gran, des de Xàtiva, Pau Hortolà. I bueno, com alguns amics sabeu que esteu així, ahir estàvem tocant en el Palau de la Música, en Juan Perro, i tocaven un amic meu, saxofonista, que som ja amics de fa uns quants anys també, i ell és d'Argentona, província de Barcelona, no d'Argentina, província de Barcelona, sinó... Ell és un gran saxofonista, molt amic meu, i li vaig dir, Gabriel, tu has estat alguna volta en el Xemesí? I em diu, no. Dic, doncs ja va siguent hora. Gabriel Amalgant, en el saxo. I bueno, vos hem preparat uns quants clàssics i estàndards del jazz, una miqueta arreglaets a la nostra manera. Espero que els disfruteu. Hem començat en un tema de Wayne Shorter que es deia Footprints i continuarem en una miqueta més de música. Moltes gràcies, el meu nom és David Pastor i moltes gràcies per haver vingut, clar que sí.